Hola, estic així en el cotxe carregat de coses perquè se n'anem a Eivissa a passar un parell de dies. Ara estan averiguant com ho hem de fer per poder pujar en el cotxe al ferri i això ja aniré contant. Estic molt contenta i tinc molta son perquè són com les 7 del matí, m'he tocat a les 6. Dirección carretera del Olis, me dona la sensació de que estic sempre gravant en el cotxe, però és que és quan estic un moment, un ratet soles. Mos queden 2 dies, he aconseguit matricular-me, encara que aniré de vesprades, i a part d'això, tot bé, pues està un poc malutxo, però bueno. I ara anem al segon càmping, a veure si fem una escola. Pues pongo más para adelante. Me quedé con Jerry porque fuimos a una cama y había todo de esto de... Estem ja entregant les claus de l'últim càmping i en un poquet se n'anem al ferri i se n'anem a casa. Sweet home, pam. Y hay 300.